No diria el tema de més important perquè tots ho són, però un dels que tenen una major actualitat amb els passos que coneixem, que s'han fixat per part de la Comissió Europea per intentar arribar a un acord a final d'any. El que pensa Mitterrand, més de 20 anys enrere, i vaig tenir l'oportunitat al moment de màster d'assistir a una conferència que feia a París, i deia: França és la nostra pàtria, però el nostre futur és Europa. I em sembla que és una màxima que se pot recollir, que se pot recuperar en el cas d'Andorra. I em sembla així que quasi resumiria la posició que va expressar el copríncep 4 anys enrere aquí mateix, recordant que no sabia que s'havia d'avançar, que estem en un moment particular de la història del país que se va obrir amb la consolidació de l'Estat i la seva obertura a l'internacional fa 30 anys ara, i que s'ha quasi d'acabar, és un procés que s'ha d'acabar. Andorra és europea, Andorra està a Europa, ningú posa en dubte això. I això és 90, i el príncep ho va recordar, 90 possibilitat d'un statu quo. S'ha d'anar al final d'aquest procés, se'n veu les virtuts i se n'han ara d'obtindre tots els avantatges i s'ha d'acabar probablement aquest procés. El qual no vol dir, per supost, que no s'hagi d'escoltar la preocupació ciutadana. I ben segur, aquesta preocupació és present. No sé, fora del que poden dir alguns sondejos, basta parlar al carrer amb el seu veí, però també amb les institucions, i he parlat amb gent, no necessàriament el govern, que expressa aquesta preocupació que els hi ve dels ciutadans. Estic molt, més que agradablement sorprès, però sóc admiratiu de veure com aquest país, des de fa quasi bé 8 anys, fa front, està unit i tècnicament respon amb els mitjans que té, que ha pogut desenvolupar des de llavors, però en el que estan implicades totes les administracions, i ara inclús veig, entenc, algunes personalitats que també s'afegeixen als equips de negociació. Entenc el repte, la voluntat d'avançar, perquè, com havia pogut dir el conseller Príncep, el futur sembla passar per aquesta integració europea. Per supost, no s'ha de fer a qualsevol preu, però del que tinc vist des del meu modest punt de vista i amb el poc temps que tinc en aquestes tasques, no me sembla que en res s'hagi volgut avançar massa ràpid i fer concessions indegudes. Veig, i al contrari, descobreixo amb quin nivell de detall s'ha entrat, se discuteix, se negocia per obtindre un acord que té que ser conforme també al que se busca als principis europeus, que d'això se tracta d'acostar-nos, però també prenent suficientment en compte la particularitat del país. I això és algo que, vist des d'Europa, hi ha una tendència, algú parlava del bulldozer de la Comissió Europea, no diré qui, però era algú de les institucions europees, doncs té a vegades tendència a nivellar, a no prendre suficientment en compte poder, i el particularisme de certs territoris, i si n'hi ha un que em pot presentar de manera pertinent i justificada, és aquest país. I entenc que algun al càrrec de la Comissió Europea, fent el desplaçament, se n'adona més compte del que se demana i de per què se demana a vegades adaptacions que ens semblen justificades vistes des d'Andorra, quan no sempre s'entenen o se pren el temps d'entendre'ls vist des de Brussel·les. Doncs estem arribant a una... Em sembla que és d'esperar un compromís equilibrat que podria ser històric i que, seria l'últim comentari al respecte, que em sembla que és tan important, jo que tinc la meva experiència i he treballat força amb la Comissió Europea, que em sembla tan important per aquest país
continuaria a ser-ho i que espero que ho sigui per a Europa.